és la imatge de la comitiva que ha acompanyat el fèretre d'Àngel Nieto al funeral que s'ha oficiat fa uns minuts al Puig de Missa a Santa Eulària de Riu, una altra vegada amb la presència de nombroses motocicletes. Bon dia, és el darrer adéu a Àngel Nieto. Amics i coneguts han acompanyat a la família en la missa funeral per l'expilot espanyol. Sílvia Major, bon dia, endavant. Bon dia, així és. El fèretre d'Àngel Nieto ha sortit de l'església de Puig de Missa al voltant de les dues del migdia. Familiars, amics i aficionats al món de les dues rodes no s'han volgut perdre aquest últim adéu aquí a Puig de Missa. Han omplert completament l'església. A la sortida, el fèretre, els seus fills, Gelete i Pablo, s'han mostrat molt emocionats i també molt agraïts per el suport rebut aquests dies a les Pitiuses i també a la vinguda des de fora de les illes. Demà a la cerimònia s'han mostrat també mostres de suport d'aquests aficionats i que el fèretre ha arribat al voltant de la una del migdia escortat per una comitiva d'unes 400-500 motocicletes que l'han acompanyat des del tanatori fins aquí al Puig de Missa on ens trobem. Centenars de motoristes han volgut també donar aquest últim adéu a Àngel Nieto. D'altra banda, a les 3 de la tarda en una cerimònia privada, personal de la família, s'incinerarà el cos d'Àngel Nieto. Està previst, segons la família, que demà s'escampin part de les seves restes per aigües de les Pitiuses i ja en setembre, un cap de setmana, que no hi hagi competició de motociclisme, es faci un gran homenatge a Madrid. Ayer me llamaron de las carreras de motos y me dijeron una frase que es espectacular, ¿no? Yo creo que es cierto que se nos ha muerto mi padre, pero al final es el padre de todos y es una pena y de verdad agradeceros a todos, ¿no? por todo el apoyo y todo el cariño recibido. Le veían como un tío transparente, del pueblo, cercano y especial, así que eso es lo más bonito y eso es lo que me está dando fuerzas. Creo que cada vez estoy más entero y eso es bonito y creo que mi padre estará orgulloso de todo cómo está saliendo. Unes emocions que també es van repetir durant la vetllada d'ahir des de les 3 fins a les 8 del vespre al tanatori de Can Negre. També va ser sobre el voltant de les 7 de la tarda quan espontàniament un centenar de motociclistes van arribar a les portes del tanatori i van obrir gas per retre-li homenatge a Àngel Nieto. Durant tota la tarda, evidentment, va haver-hi un degoteig de familiars, amics i també personalitats destacades del món de l'esport, de l'espectacle i dels mitjans de comunicació. Van mostrar els seus respectes i molts d'ells van destacar la figura i la trajectòria d'Àngel Nieto. Un dels moments més emotius de la vetlla d'Àngel Nieto va ser l'arribada d'un centenar de motoristes que obriren gas com a mostra d'afecte i admiració. El tanatori de Can Negre era un constant anar i venir de gent que volia estar a prop de la família, donar-li suport i reconèixer la trajectòria del 13 vegades campió del món. Gracias. Él se ha muerto con una pena, él se ha muerto con un dolor. Él, como los niños esperan las notas, él, fíjate, ya con 60, 65 tacos, esperaba cada año la reunión del Príncipe de Asturias de los deportes para ver si se lo dan. Por ejemplo, hay un premio Príncipe de Asturias, un compañero de Ángel Nieto, que es una vez campeón del mundo. Y Ángel Nieto es 13 veces campeón del mundo y no es. Entonces, aunque el reglamento no contempla el premio póstumo, la excepción confirma la regla. Molts rostres coneguts del món de l'esport, de l'espectacle i dels mitjans de comunicació també assistiren a la vetlla. Les condolències per la mort de l'expilot han arribat també des del Govern d'Espanya i el Consell Superior d'Esports. Y sobre todo transmitirles lo que hemos vivido todos estos días, el gran cariño que yo creo que todos los españoles y todos los ciudadanos, fueran o no amantes del deporte, tenían por una figura como la de Ángel, que no solamente era un grandísimo deportista, sinó que encima era una grandíssima persona. Una part de les cendres es llançarà demà a la mà en aigües pitiuses. L'essència que va captivar Nieto ara fa més de 40 anys.
Amb aquest llançament de les cendres demà a Aigües Pitiüses es farà el primer petit homenatge aquí a Eivissa de Santa Eulària a Ángel Nieto. Com us comentava, el gran homenatge es vol fer, segons la família, en setembre, durant un cap de setmana que no hi hagi campionat del món de motociclisme per poder arribar a tota la família del motor.